Tenim amb nosaltres el nutricionista i capità de la secció Nutrició de Veritat, en Guillem Ena. Guillem, bona tarda, benvingut, com estàs? Què tal? Molt bona tarda. Perdoneu, amics, que teníem reinici de wifi. Jo, per favor, no es connecta, Déu meu. Reinici de wifi? Ai, mare de Déu, senyor, les tecnologies. Però, escolta, alineat els astres. En fi. Com dius? En principi, un reinici tarda 10 segons, no? No 5 minuts. No sé, les màquines, eh? Avui se'ns han girat en contra. Escolta una cosa, Guille, fa un quart d'hora, jo, en la introducció, deia, avui amb el Guille parlarem de dietes, d'alimentació, de salut, de culte al cos, per estar bé amb un mateix quan arribi el bon temps i la temporada de sol i platja. Guille, és el moment de començar aquestes dietes? És el moment de començar a treballar per arribar al mes de finals de maig, juny, amb la feina feta? I no doncs, mira, si parléssiu amb el Guille de fa uns anys, es diria que no, que l'operació en biquini no existeix i tal. Però què passa? Que quan tu experimentes amb el teu propi cos, canvia la cosa. L'operació en biquini és una cosa que funciona i motiva, no hi ha més. ¿Vale? El que sí que és veritat és que hi ha moltes dietes que no tenen evidència científica i no s'han de fer. Però el fet de tindre qualsevol excusa, repeteixo, qualsevol excusa per cuidar-se sempre és algo positiu, a no ser que t'afecti a nivell emocional. És a dir, si és una motivació per cuidar-te i tindre un millor cos perquè això et fa sentir millor, aleshores sí, endavant. I de fet, no, arrel de la pandèmia, i això ja m'ho havia comentat també algun amic meu, el sol de maig enganya molt. És a dir, ens hem de posar crema solar per protegir bé de la pell, d'acord? Perquè enganxa molt fort. És a dir, és el sol que podríem dir que et posa més moreno. Així que ojo amb això. Però sí, sí, l'objectiu seria per maig, no per començar el juny, per maig. Per maig. Això vol dir que ho hem de treballar ara. Si no, és allò que ens passa, que acabem llançant la tovallola perquè no hem estat capaços de modelar, sí. Si és que hem de modelar el nostre cos. Sí. De fet, no, per exemple, sí que és veritat que pots veure pèrdues de greix, no? Setmana rere setmana, però quan vols guanyar massa muscular, per veure canvis significatius, t'has d'esperar almenys 3-4 setmanes per veure un canvi. A no ser que sigui una persona que no feia res d'exercici i es posi a fer, que aleshores sí que pot notar canvis més ràpids. Guille, s'hi val tot, realment, per fer aquests canvis? O hi ha línies vermelles que no s'han de travessar? I mira, si et sembla, et començo preguntant per les dietes restrictives. És que la paraula dieta restrictiva podríem dir que també depèn de com és la base d'una pèrdua de pes en quant a calories. És a dir, per tu intentar perdre pes, o menges malament i menges el que et toca i aleshores ja tornes a la teva figura, o si tu vols estar més prim, normalment, repeteixo, normalment estem en un mitjà de comunicació públic i aleshores és una recomanació general, es fan dietes més baixes de les calories que tu necessites, d'acord? Però mantenint tota la massa muscular. Però també, no, una dieta restrictiva és quan et comencen a treure molts grups alimentaris. Per exemple, hi ha diferents dietistes o pseudodietistes o talibans que et poden treure, pues, venga, los lácteos fuera, toda la carne fuera o todo el pescado, o se van las legumbres, o se... No, perdoneu. O sigui, té que haver sempre una causa justificada per començar a treure aliments que puguin enriquir la dieta. De fet, donaré un consell. Sempre que us treguin un aliment sigui perjudicial com pot ser un excés de sucre, d'acord? O perfectament saludable com poden ser uns llegums. Pregunteu per què. És a dir, teniu un dietista, un metge o qui sigui davant. Escolta, vale, molt bé, retiraré els llegums, però per què m'has tret els llegums? I realment, si el dietista treu els llegums, per quin motiu és? O si treu els làctics, per quin motiu és? Perquè normalment sempre ens recomaneu, no?, que els llegums o que els làctics siguin d'aquests productes que consumim amb regularitat. Exacte. És a dir, no li trobaria ningú sentit. Per això mateix, no?, la pregunta seria desitjant saber la resposta. Llegia jo avui aquest migdia, quan em documentava del tema, que pel que s'ha d'apostar són per les dietes qualitatives i no tant per les quantitatives. Què significa això, Guillem? Sí, bueno, no estic tan d'acord amb aquesta afirmació, però a nivell de missatge de salut pública funciona. Millorar la teva qualitat de la dieta té que ser un objectiu, és a dir, posar més aliments que siguin més densos en nutrients,
en vitamines, en minerals, no? Més quantitat de fibra, més aigua, i no s'han tratat tant en les quantitats. Les persones que treballen amb mi, d'acord, o quan jo intento llançar recomanacions, sigui a través de guies o a consulta a nivell personalitzat, sempre van amb unes quantitats. Per què? Perquè són més efectives. Això sí, no recomano pesar els aliments. Això és malaltís. Si tu vols pesar una vegada per saber el que ocupa el teu plat, i ja està, una única vegada, perquè si no et pots obsessionar. És a dir, si jo et dic has de menjar arròs i et dic 80 grams, però què són 80 grams? Doncs pesa-ho o te passo una foto i així visualitzes el que són aquests 80 grams i d'aquesta manera, si vas a restaurants i tal, tu mateix ja saps si estàs fent un excés o si estàs menjant el que et toca. D'aquesta manera després doncs, fas més exercici o menys o compenses amb el sopar. Entre les coses, per exemple, que he pogut trobar, i diem sempre, tot el que al final acabem localitzant a través d'internet, contrastem-ho bé perquè al final ens pot generar efectes no desitjats o tot el contrari del que estem buscant. Però, per exemple, llegia disminuir els aliments rics en sal i sucres afegits i les farines refinades, disminuir la calòrica a través d'evitar el consum d'aliments ultraprocessats i, en canvi, consumir aliments frescos de temporada, facilitar les coccions o fer-les més senzilles, utilitzar aliments naturals i no precuinats. Hi estaries d'acord amb tot això? Sí, estic 100% d'acord amb totes les afirmacions aquestes, només un petit matís, no? Que és el fet de que és un ultraprocessat, no? Aquí ja sabem que hi ha un gran moviment que és el de comida real, no? Que funciona amb un aplicatiu, però aquest aplicatiu no sempre, d'acord, acerta. Aleshores, hi ha matisos. Des del mateix moviment es diu que no s'agafi tot de manera estricta, d'acord? Sinó que també hi ha ultraprocessats, hi ha processats que poden arribar a ser útils dins de l'alimentació d'una persona. I quin seria aquest ultraprocessat que recomanaries consumir per la seva utilitat en la persona? Perquè normalment és aquest producte que ens recomaneu de deixar fora de la piràmide o situar-lo en un raconet només. Doncs mira, podríem parlar perfectament d'un iogurt amb sabors, no? Un iogurt que fos edulcorat, és a dir, si a una persona no li agrada el gust àcid del iogurt, doncs prefereixo realment que agafi un iogurt que sigui, per exemple, amb una miqueta d'edulcorant, que tingui una miqueta més de gust i que se'l mengi, perquè realment té una matriu alimentària que beneficia molt en una pèrdua de pes. Aleshores, clar, és o no como el iogurt o me lo como ácido. No, no hi ha en aquest extrem, hi ha un punt mig. Aquest punt mig està gràcies a la indústria alimentària. Com seria l'àpat ideal, Guille? Després segur que ens dius també allò de que ens hem d'organitzar, no? D'establir un bon calendari de cada un d'aquests àpats, sigui esmorzar, dinar, sopar i després doncs, aquests mos que podem anar fent entre hores, aquest berenar, per exemple. Però quin és l'àpat ideal? O com es dissenya un àpat ideal? A veure, la pregunta és supercomplicada de respondre i això es respon a nivell poblacional a través de guies. Hi ha una guia molt famosa, d'acord, que es va elaborar a Harvard, a la Universitat de Harvard, que es diu My Plate. Aquesta es va extrapolar, d'acord, a diferents llocs, com per exemple a Catalunya, no?, que ho va adaptar i traduir una doctora que es va formar a la Facultat de Medicina de Reus, no?, a la Unitat de Nutrició, que és la doctora Marta Guasch, que és ara mateix una eminència. El mètode aquest del plat, hi ha molts dietistes que l'utilitzen, jo no l'utilitzo, d'acord, però que guia de manera general de com portar una alimentació equilibrada i balanceada en nutrients. Seria agafar un plat pla, la meitat del plat té que ser de verdura, que ha de ser de temporada, si pot ser fresca, d'acord, si pot ser fresca, és a dir, més aviat crua, dels dies, del mateix dia, hauríem de consumir dues vegades verdura i una en cru. I aleshores, l'altra meitat del plat seria un quart de proteïna, que pot ser, per exemple, proteïna vegetal, com pot ser el tofu, el seitan, o també carn, peix, ous, formatge. I l'altre quart serien els hidrats de carboni, com per exemple la pasta, l'arròs, les llegums també tenen proteïna, però anirien més en aquest grupet, d'acord? El pa, la patata, i que siguin integrals. Ara bé, aquest plat doncs, no funciona per nens, no funciona per gent adulta, perquè necessiten més proteïna, no funciona per esportistes. Per tant, a nivell general, és una cosa que es pot explicar i pot servir a moltíssima gent,
no? Però recomano que es busqui molta més informació i que la gent no es quedi amb això, perquè resumir tota l'alimentació en un mètode és gairebé impossible. Va, aprofitant que comentes això, i de fet has anomenat alguna de les màximes o no que jo ara et volia comentar perquè afirmessis, desmentissis o ens l'il·lustressis. Mira, la primera, precisament, diu això de la meitat del plat o de l'àpat han de ser sempre verdures. Arròs, pa i pasta sempre integral? És que a mi l'arròs integral em costa, aleshores no puc mentir. L'arròs em costa molt. Sí que és veritat que hi ha maneres de cuinar-lo que queda molt bé, com en fer amanides, però l'arròs, jo per fer-me un arròs a la cubana o una paella i tal, quan menjo arròs, el menjo bé, o bé, refinat. O quan prenc japonès, d'acord? A mi m'agrada l'arròs blanc. Però sí, la recomanació que s'ha de llançar és sempre integral. I el motiu és perquè, com que té més elevat contingut de fibra, aquesta fibra té un efecte prebiòtic, és a dir, alimenta les nostres bactèries del nostre intestí, entre altres efectes, com pot ser una regularització del colesterol, o bé també el fet de tindre un millor tracte gastrointestinal, sentir-nos menys inflats... Gràcies. Una altra. Proteïna de qualitat. Evitar processats. Sí, això sí, per favor. Amb la proteïna no juguem. La proteïna és cara, d'acord? És un producte car. La carn no es pot pagar a preu d'un euro o dos euros, no, perquè no és sostenible. I el peix tampoc. Sí que podem, per exemple, utilitzar el congelat o congelar la peça que comprem al mercat. No hi ha ningú problema. Però els ous, per exemple, hem de pagar aquesta diferència de 40 cèntims i fer que en l'etiquetatge, que ja sabeu que el número principal al costat de l'E pot tindre un 0, un 1, un 2 o un 3, ha de ser o un 1 o un 0. El 2 i el 3 ja elimineu-lo. És que ho hem de canviar i ho hem de fer-ho tots junts. I intenteu no comprar carn processada, com podria ser aquests frankfurts, aquests brasburs, aquestes barreges de carns que se'ls diu fiambres, o embotits, com podrien ser les baldanes, els xorissos, tot això s'hauria d'intentar reduir al màxim possible. I quan, per exemple, aneu al futbol, doncs menjar-vos-ho allí. Escolta una cosa, Guille, està regularitzat per la llei el consum de... el consum o el tipus de processat que acabem trobant als prestatges d'un supermercat? No està tan ben regularitzat com m'agradaria, perquè, per exemple, si tu mires a nivell legislatiu, el nostre territori està permès, fins i tot, triturar pollets vius. Sencers. És legal. Hi ha coses que s'han de canviar. Urgent. Va, més màximes d'aquestes. Oli d'oliva, d'una banda, i de l'altra, per beure aigua. Espera, faig un matís amb l'oli. Espero que ningú s'ho prengui per això. L'oli d'oliva, d'acord? L'oli d'oliva verge, i si pot ser extra, que és un producte de la nostra terra, i també, hi ha molts llocs d'Espanya on es fa, però és or líquid. Sí, té molts beneficis per la salut. Prevenció osteoporosis, prevenció de diferents tipus de càncer, com el de colon, el de mama... S'ha demostrat que en una dieta equilibrada prevé en grups d'edat sèniors fins a un 30% la malaltia cardiovascular. És a dir, és molt saludable. Ara bé, si us plau, recordem que una cullerada sopera d'oli són 100 calories. Vull dir, que no és, venga l'oli, l'aceite, i venga i el rajolí, i després hi mullo pa, i movec el que so... Vale? D'acord? És a dir, 100 com amb tot 100. Oli, seny a l'hora de venir. Per beure aigua, Guille. Sí, per beure aigua. Què me vols rascar? Que parli sobre el vi, sobre l'alcohol, sobre el ron? No, no. A veure, la realitat quina és? La realitat és que anem al súper i a molta gent, i m'incloc, doncs m'agrada fer aquesta copeta de vi, m'agrada fer, per exemple, doncs de tant en tant algun cubata, doncs sí, doncs no ho mentiré, doncs és així. El que passa és que si ara mateix em preguntes quan va ser l'última vegada que vaig beure una copa, és que no me'n recordo realment, no? Però abans d'ahir vaig ser dues copes de vi. La clau està en l'equilibri, però el que s'ha de beure de manera prioritària és aigua a diari i en quantitat, d'acord? Cada grup d'edat té una sèrie de quantitats, no? Però si podríem dir aquest litre i mig dos, seria algo general que és bastant adequat de recomanar. Si nosaltres notem llavis secs, llengua seca, és que ja estem deshidratats. Hem d'anar bevent aigua, d'acord? I quan tu t'acostumes, per exemple, a una cervecita no passa nada, tant no sé què, estàs creant un molt mal hàbit. I amb el vi igual. Per tant, aigua és la paraula clau. Molt bé, vinga, va. Anem a les postres.
fruita, sempre? És a dir, la màxima d'aquesta dieta que podem començar ara a treballar cadascú la seva i assessorats per un professional per arribar al mes de maig, doncs, com volem. De postres, fruita? Fer postres no és obligatori, però és una recomanació que entra dins de les nostres guies, d'acord? Perquè així és fàcil arribar a aquestes 2-3 peces de fruita diàries que es recomanen. La fruita es pot menjar en qualsevol moment del dia, tant per la nit, d'acord? Com després de dinar, després de sopar, o bé abans. Ni abans ni després engreixa. De fet, no hi ha estudi fins al moment, no hi ha cap assaig clínic que associï el consum de fruita amb un increment del pes. Per tant, sí, a la fruita com a postre. Molt bé. I després de les postres, ve l'hora del cafè. Hi ha un màxim de cafè? Sí. És a dir, aquí, bé, hem d'establir un topall per aquesta vida saludable, per aquesta dieta que podem començar un dia d'aquests? Sí, sí, sí. La quantitat de cafè sí que té un límit, d'acord? Que depèn del tipus de cafè, doncs pot ser 3, pot ser 5, depèn del tipus de cafè, perquè la cafeïna, no, quan ens passem d'una dosi, sí que s'ha relacionat amb problemes a nivell de sistema nerviós central i perifèric. Ara bé, el cafè ha demostrat en estudis prospectius que s'associa, per exemple, a menor risc d'hipertensió o altres beneficis potencials beneficis per la salut. Per tant, el cafè és una bona opció després de dinar, però, cuidado, recomano no fer-ho immediatament després de dinar. Per què? Perquè el cafè té diferents substàncies, com per exemple els tanins, que el que fan és arrastrar altres nutrients a la tassa del vàter, és a dir, que dificulten la seva absorció. Per tant, el millor seria, vas a un restaurant o menges a casa, tal no sé què, doncs rentes els plats, poses el rentaplats i quan tornes a la feina, tornes a casa o al cap d'uns 20 minutets, és quan ha d'entrar aquest cafè. Queda clar. Escolta, Guille, deixem de banda el terme de dieta, incorporem el de canviar els hàbits alimentaris, això ho podem fer avui mateix, però sempre assessorats per professionals, perquè el que tu ens puguis estar explicant ara mateix aquí pot servir per una classe de persona, però generar tot l'efecte contrari a un altre perfil. Sí, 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 podria passar tranquil·lament per això. Sempre que recomano que quan una persona vulgui canviar el seu cos, en comptes de començar a buscar per internet i tal, intente buscar aquella persona que realment, no, tingui un bon bagatge d'experiència i que després que busquin opinions, no? És a dir, que el boca a boca és el que funciona entre els professionals. Per tant, buscar una miqueta quina és la seva formació i assessorar-se tal i com tu dius, bé, o sigui... Sí, sí. Al igual que aniries, jo què sé, al dermatòleg i no te'n vas a qualsevol persona que et miri aquella piga, d'acord? Doncs el mateix amb el tema nutrició. I com ho anem controlant tot això en el dia a dia? És a dir, començarem ara aquesta dieta o, perdó, aquest canvi d'hàbits alimentaris que deia abans, la bàscula ens ha d'acompanyar en el dia a dia? És a dir, anem a regular, anem a comprovar que realment estigui fent l'efecte que desitgem? No, la bàscula no. La bàscula no és la referència més gran que jo, per exemple, utilitzi amb els pacients. D'acord? Són altres eines. Aleshores, no seria l'opció primordial. Per tant, no utilitzaria la bàscula com la referència. Que pot ser una eina que podem utilitzar a més a més? Sí, sí que la pot ser. Però recomanaria doncs, pesar-se com a màxim, d'acord? Com a màxim, i en el cas que fos necessari, cada una o dues setmanes. El que sí que és veritat que va bé és tindre aquesta prenda de ropa maldita que veus que et va una miqueta justa, d'acord? I veure com cada cop t'entra millor. Jo crec que això és molt més motivant que la bàscula, perquè al final el pes, hi ha moltes traves pel camí que poden fer que tu et frustris. Com pot ser? Quan comences a fer exercici, el cos té una tendència a retindre líquid, d'acord? Hi ha més bombeig de sang i aleshores ens notem més inflats. Pot ser que aquesta retenció hídrica faci que el teu pes s'estabilitzi i que realment tu estiguis perdent greix, però això s'emmascari. O l'altra cosa és una persona que no feia exercici i es posa a fer exercici que comenci a guanyar massa muscular i que la pèrdua de pes, d'acord, no sigui molt accelerada al principi, o sí, explico diferents casos. De fet, no, al final del dia m'ha dit menys, perquè entre les vèrtebres també tenim menys aigua. Per tant, el que és la bàscula com a referència és algo que no m'acaba d'agradar. Ostres, ara m'has deixat parat. Al vespre m'ha dit menys que quan ens hem llevat? Mm-hmm. Bueno, no sé què et passi del dia al llit, aleshores no. Escolta, tot això ha d'anar combinat d'una
bona activitat, de la pràctica de l'exercici físic, una cosa no funciona sense l'altra. Hi ha d'haver aquesta barreja per després poder recollir els fruits. Escolta, si seguim les pautes que ara ens donaves, Guille, tu ens garanteixes arribar al mes de maig en forma? Clar, no, sí, bueno, a veure, no es pot garantitzar, mai es pot garantitzar, perquè el metabolisme de cada cos, d'acord, és únic, podríem dir, no? Però sí que és cert que hi ha moltes setmanes de per mig. Tenim 2 de febrer, 4 de març, 4 d'abril i les 5 de maig. Per tant, marge per tindre resultat hi ha i moltíssim. Per tant, totes les persones que estiguin amb el cap, amb el run, que s'hi volen posar, ara és un molt bon moment. I pel tema de l'exercici, és molt important també que això ho pauti un CAFE, que són els encarregats, els llicenciats en Ciències de l'Activitat Física i Exercici. Nosaltres, a l'equip, tenim diferents fisioterapeutes, tenim diferents CAFEs que ens pauten el que són les rutines pels nostres pacients. I també sempre, si hi ha alguna lesió, consultar el metge de medicina esportiva. Va, farem una cosa en relació a tot això que, de fet, ens servirà de fil conductor de cara a les properes seccions, de cara a les properes setmanes, fins a arribar al mes de maig. Que és que deixem el número de WhatsApp del programa perquè tot aquell oient que ens estigui escoltant i tingui dubtes, preguntes, vulgui compartir experiències entorn, doncs, al seu canvi d'hàbits alimentaris, li volia adreçar algun missatge al doctor Guille Mena entorn d'aquesta qüestió, que ho pugui fer. El número és el 622-39-67-00, 622-39-67-00, és el WhatsApp del programa. Notes de veu que nosaltres compartirem d'aquí a 15 dies, ho farem amb aquesta periodicitat quinzenal, per poder saber què pensen vostès entorn de tot això i alhora doncs, que en Guille ens pugui donar algun truquet per millorar doncs, sí, tant no, si direm, les pautes. El programa durarà 3 hores en comptes de 20 minuts, però... Durarà el que dura habitualment, per exemple, fins que passen 5 minutets al punt de 6:15 de la tarda, com és el cas. Guille, ho hem de deixar. T'agraïm moltíssim, però, que un dia més ens hagis fet confiança. T'agraïm que un dia més ens hagis donat aquestes pautes, que seguirem i a veure si aconseguim entre tots aquesta vida o aquestes rutines una miqueta més saludables de les que molts potser no estem tan acostumats. Un plaer, com sempre. Moltes gràcies. Una abraçada. A reveure.